arreglaré. Hola, shalom, salam. Esteu a punt? Doncs això rosa, sisplau, tots per aquí. Ja veuràs les sorpreses que hi pots descobrir. Tenim meravelles aquesta ciutat on els somnis i la realitat s'han trobat. Podràs ballar el compàs. Si vols cabells, ja et dic que en tindràs. Pots viatjar a l'espai. Mai no veuràs un lloc tan guai. Aquí! Aquí, a la reina de roses, no hi ha penes, tenim vides plenes que són meravelloses. Un lloc per mi, per tu, tots i totes, a la reina de roses. Doncs bé, el rei magnífic el millor. Fa molts, molts anys va fundar la nació. Treu llamps de la mà i veu en la foscor. No, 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 tranquil, és broma. Però és més fort que un lleó. Té alhora un tret distintiu. Que super, super atractiu. Sisplau, que és comprensiu. Compleix en els que la gent li diu. Ui, sí! No hem ensenyat que quan fem els 18 donem al rei el nostre desig preferit. Es guarda els desitjos i ja els protegeix. I un cop al mes en tria un ja el concedeix. Pot ser el teu? Doncs sí. O el del sàpac que ja li toca per fi. I fa mal. Fa plorar. Oh, no, no en recordes mai més quan el desig se'n va. Ah!